Ja, tot endavant, molt bé. Vinga, doncs anem començant, si us sembla. En primer lloc, agrair-vos l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres i bé, en aquests moments tan complicats, on sembla que no, però costa trobar temps per les coses, com a mínim a mi. Vull dir, suposo que vosaltres també no és o sigui, us ho agraeixo doblement perquè tots anem molt enfeinats. I bé, les circumstàncies especials fan que toquem aquest tema que penso que és molt interessant doncs, pel moment que vivim. Comentar-vos abans de començar ja del tot que deixem les preguntes pel final, si us sembla, al xat, perquè si no després costarà molt molt d'organitzar-nos. O sigui, és quan faig una mica la intervenció i després si teniu comentaris, preguntes, etc., doncs ho deixem per la part final. Bé, com us deia, el tema és interessant des del punt de vista de moltíssimes coses. O sigui, el tema, que és un tema ja de per si interessant a internet, que de fet és un dels temes que jo penso que era tendència aquest any 2020, sigui per les eleccions nord-americanes, sigui per coses, o era per coses que no han estat tan transcendents, s'ha tornat més, doncs, per tot això del coronavirus, per tota aquesta crisi que estem vivint o tot aquest xoc que estem vivint a nivell mundial. Ja us deia, és un tema interessant, és un tema que ja porta cua a internet, que ja fa uns anys que es ve destacant. De fet, penso que és el tema que més els que eren més optimistes amb les xarxes socials més ens està contribuint a la nostra decepció, ens està decebent amb la xarxa actual, i és el tema d'això, de la veracitat de les dades, de les fake news, de la infoxicació, d'aquest acúmul d'informació que el que fa a vegades és despistar-nos més que ajudar-nos, i de com gestionar-ho tot plegat. Ja us dic, si el tema és més urgent ara, i ja comencem una mica amb la presentació, perquè precisament és ara, o en moments com el que vivim, en els quals més necessitats estem d'informacions fiables. O sigui, el tema de la fiabilitat, que ja de per si és un dels principis que hauria de governar internet, si és que el volem com a mitjà de comunicació també, si és que el pensem en aquest sentit, aquest tema, en el moment actual, en el qual estem en una època de xoc, us he citat aquí un parell d'autors, López Petit, el llegia fa poc amb un escrit que us recomano, El sopar de Wuhan, i deia això, que hem viscut una època de benestar i portàvem uns anys de benestar i que actualment estem vivint una mena de teatre de la veritat, teatre dramàtic, un teatre dur, que se'ns fa insuportable i que pertany a bon el terreny doncs, per això, per les fake news, per la desinformació, etc. En el mateix llibre, el tal Byung-Chul Han, el que un filòsof sud-coreà radicat ara mateix a Berlín, comentava el mateix, una mica que si bé internet ja de per si la digitalització, la cultura del m'agrada, etc., les fake news, inclús, ja contribuïen a fer una realitat més, diguem, més tolerable, en el moment en el que vivim encara és més dramàtic. Jo recordava el llibre aquest de la Jane McGonigal, d'una psicòloga estatunidenca, que és especialista en resiliència en base a la gamificació i que el seu primer llibre es deia Reality is Broken, la realitat està trencada. Per tant, qualsevol joc, qualsevol banalització de la realitat a xarxes socials, qualsevol fake news, si em permeteu, en aquest cas, pot ajudar a disminuir el malestar que ens provoca aquest trencament de la realitat. D'una manera fictícia i curtclassista, evidentment no d'una manera permanent, ara veurem per què, però sí que és normal que en aquesta època de confusió, de caos, d'insatisfacció amb la realitat que estem vivint, el tema de les fake news floreixi, el tema sigui camp abonat per tot tipus de fake news. L'altre dia llegia, que tampoc és res de nou, això de les fake news. Realment, si penseu en la història, sempre s'ha dit que la història l'escriuen els poderosos. Sempre hi ha hagut manipulació informativa. No és nou, no és un fenomen de xarxes, evidentment. El tema del masclisme, el tema de que no hi hagi dones a la història de la humanitat reflexades, també vol dir una ocultació intencionada i una manipulació de la informació intencionada per fer-nos creure una sèrie de coses. Però us dic, sobretot, tot això s'ha donat en moments de confusió, on hem estat més necessitats, el que llegiu aquí, hem estat més infornívors, hem estat més necessitats de control que mai. Realment, això és el que ens està passant una mica actualment, que en el moment en què més necessitats d'informació hem estat que mai, en els moments en què
psicològicament necessitem aquest control de la situació, aquest saber que les coses estan bé, el saber la realitat de la situació, és precisament quan més, quanta més importància estan prenent tot aquest tipus de fake news. Això és un fenomen psicològic, ja es diu que l'estrès posttraumàtic derivat de situacions com la que estem vivint, una de les coses que la gent relata com a experiències d'estrès posttraumàtic és aquesta, és la de la necessitat d'informació acurada en cada moment, inclús a un nivell malaltís, com m'agrada molt que haguem titulat aquest seminari Infoxicació, perquè crec que tots, al principi, penso que és algú que ho he escoltat bastant en comú amb moltíssima gent, vam tendir a llegir massa informació sobre el tema del coronavirus al principi. Ara ja ens hem habituat, ja fem les nostres coses, intentem omplir, fluir d'una altra manera, ser feliços amb les coses amb les que abans ens feien ja feliços, però sí que hi va haver un moment, penso, en què tots ens vam infoxicar molt i jo personalment em llevava, recordo el primer que feia al matí a les 4 de la matinada, que no aconseguia dormir més, era buscar informació real, de si baixava, de si pujava, de... Enmig de tot això ens vam començar a trobar també aquestes fake news. Ja us dic, el tema és especialment dramàtic perquè estem especialment necessitats d'informació fiable. Anem a algunes definicions importants que penso que per acabar de parlar d'aquest tema són rellevants. Heu sentit parlar segurament de deepfakes. No és el tema ara el dels deepfakes, però és un tema que probablement tingui rellevància pugui tenir rellevància en qualsevol moment. Deepfakes són els vídeos, aquests que semblen reals. És com una fake news, però basada en vídeo i, per tant, molt més difícil de no ser creïble. O sigui, el vídeo des de tota la vida ha sigut el format que ha tingut l'avantatge de l'autenticitat. Sempre hem dit que la comunicació en vídeo, un dels avantatges que té és que es fa més creïble, ho estàs veient, és el més proper a la realitat offline, és el més proper a la comunicació real, el tema del vídeo. En tot aquest moment de fake news, de notícies falses, també pot ser que veiem algun vídeo que sigui fals. Hi ha molta intel·ligència artificial que permet fer-ho, inclús el TikTok, aquestes xarxes, totes aquestes xarxes que fan servir els joves, faciliten molt el fet de posar-se la cara d'una altra persona i dir coses, de crear deepfakes, o sigui, hi ha eines ja molt potents per crear deepfakes i, per tant, per enganyar, per crear notícies falses també basades en vídeo que puguin ser molt més deep, molt més intenses, molt més creïbles, molt més efectives a l'hora de manipular. Això com a definició, ja us dic, no és el tema d'aquest coronavirus i bé, veureu, si busqueu deepfakes a internet, en veureu múltiples exemples, sobretot en tema d'eleccions, candidats polítics dient coses que no han dit, però amb imatge manipulada per tal d'influir en l'opinió pública en aquell moment. Totes aquestes coses, sobretot basades en vídeo i intel·ligència artificial. En aquest cas és quan parlem de deepfakes. Desinformació. Quan parlem de fake news, en el fons estem parlant de desinformació. L'hem de distingir, però, entre el que llegiu a la pantalla. La desinformació sempre és falsa. Quan parlem de fake news, parlem d'una notícia falsa. De fet, és la definició fake news, és notícia falsa. Però pot venir de la misinformació, el que veieu aquí, és una traducció literal de l'anglès, el misunderstanding, o la desinformació, misinformation també. Informació errònia, però no a propòsit, o sigui, una informació que és marcadament errònia, però no està feta a propòsit. O pot ser una mala informació que és maliciosa i feta a propòsit. Una bad news, la traducció a l'anglès en aquest cas no és tan traducció literal. Però vol dir aquest tipus de notícies falses interessades, propagandes patrocinades, teories conspiranoiques amb l'objectiu de fer mal als organismes de poder que estan gestionant aquesta crisi del coronavirus, notícies falses, evidentment, orientades ara al propi Trump, deia que això havia sortit d'uns laboratoris xinesos, en fi, tot aquest tipus de notícies destinades a fer mal, malintencionades de veritat, que no són un error, que no són fake per error, sinó que són fake perquè intentem fer mal. Penso que és important també aquesta distinció. Per últim, una altra terminologia que veureu al voltant de tot aquest tema dels fake news, el tema del clickbait. Un exemple, poses un titular, a veure, un exemple de clickbait que se'n pugui acudir. Això, doncs, Carles Puigdemont està a punt de morir. Això podria ser un titular que segurament, si el llancem a xarxes, tindrà un pilot de clics. O sigui, és un titular capaç de captar molts clics. Està a punt de morir. Després podríem, a la primera frase, posar Carles Puigdemont està a punt de morir d'estrès pel confinament perquè realment no porta bé el fet d'estar tancat a casa seva, etc. O sigui, seria una frase que, evidentment, fora de context, generaria molts clics, però que
posada en el seu context, òbviament, no és ni tan sols una notícia. Parlaríem d'una notícia creada per fer clickbait, per aconseguir clics, per aconseguir molts clics que al final volen dir publicitat, volen dir diners pel que publica aquesta informació. Això ho veiem a diari, a l'OK Diario, hi ha diaris gairebé especialitzats en notícies de clickbait. A l'OK Diario és un, però n'hi ha que inclús, crec que inclús oblido els noms, però que tots els titulars són absolutament desastrosos, o sigui, es nota molt, tots aquests que donen per mort a la gent, això de l'estar a punt de morir és clau, tots aquests que donen per mort a la gent, que exageren el titular i que després posant en context no estan dient absolutament res. Hi ha molts mitjans, inclús especialitzats en això. Ciberams és una mica el mateix, ciberanzuelos, una mica el ganxo perquè vagis a llegir la notícia. Normalment basats en el que llegiu, en titulars exagerats, d'acord? Penso que és un concepte també que cal que tinguem en compte. Un altre concepte interessantíssim, postveritat. L'haureu escoltat moltes vegades, sobretot es diu que des de que el Trump està al poder, sobretot per la manipulació exercida a Twitter, que és una de les xarxes que molts d'aquí suposo que estimem, vivim en una època de postveritat. Jo diria que no és el Trump, sinó tot aquest fenomen dels polítics extrems, d'aquests polítics d'extrema dreta, d'extrema esquerra, dels extrems en general, que el que fan és apel·lar a l'emoció de la gent i no tant a la raó a l'hora d'aconseguir vots. Això és la postveritat, és una veritat creada en base a la manipulació emocional i que no busca això ser certa, sinó que busca ser impactant. Aquesta informació no basada en fets objectius, sinó en un context que es refereix a les emocions, creences o desitjos del públic. Quan tot el tema del PIN parental, aquí en teniu un bon exemple per sortir una mica del tema del coronavirus, quan tot el tema del PIN parental corrien per xarxes imatges com aquestes promogudes per Vox i que deien que a les escoles s'estava fent formació d'apologia de l'homosexualitat, d'apologia del que veieu aquí, hi havia transexuals fent xerrades a les escoles a nanos de 12 anys als nostres instituts, la qual cosa personalment tampoc és que em semblés malament, de fet em semblaria perfecte, però que evidentment el votant de Vox sí li semblava malament i sí podia suposar una reacció desproporcionada al tema, etc. Tot això eren fakes, a més, el que surt aquí, la noia que surt aquí era una xerrada, sí, d'una transexual, sí, però amb una biblioteca pública de Nova York a l'any de l'orgull del 2018, amb la qual cosa evidentment era un fake, però es vinculava tot al PIN parental, es posava com a imatge o il·lustrava la notícia que deia que una escola de no sé on estava impartint classes de diversitat sexual per nanos de 7 anys. Es posava aquesta imatge i, evidentment, s'apel·lava a l'emoció i es creava aquesta postveritat. El Trump ja ha treballat molt amb això de la postveritat també. Tot el tema del coronavirus i del beure lleixiu i del beure desinfectants, ha anat una mica en el mateix sentit, com bé sabeu. Ha estat creant postveritats molt perilloses també, amb tota aquesta implicació, només emocionals, no racionals, amb la qual cosa perilloses. Hi ha gent ingressada que s'ha cregut el missatge i que s'ha begut el lleixiu. En fi, dades interessants al voltant de tot aquest tema de les fake news. El 48,2% hem compartit alguna notícia falsa alguna vegada. No us he posat les dades dels estudis, si les voleu me les demaneu, són estudis contrastats des de fa molts anys de tot el tema de les notícies falses, a Twitter, a fora de Twitter, etc. Tenen el 48%, les hem compartit, o sigui, tots pensem que controlem molt el tema, però realment no és tan fàcil detectar-les i, de fet, inclús és més probable compartir notícies falses que les reals. Per tota aquesta intencionalitat, per tot aquest clickbait, perquè estan pensades realment, perquè tot aquest ciberam estan pensades precisament perquè les compartim. Fins al punt que assoleixen això, un 6 més probabilitats de propagació que les reals. 6 vegades més és més probable que es comparteixin que no pas les reals. Entre 6 i 7. Hi ha alguns estudis que diuen que a Twitter també 7. O sigui, tots estem compartint en algun moment de la nostra vida, el que veieu, tots o el 50% reconeixem que hem compartit alguna vegada una notícia falsa. És més probable que les compartim si les veiem repetides. Allò de que no, perquè repeteixis una veritat 1000 vegades es torna veritat, sembla ser que no és així. Sembla ser que si comencem a llegir la notícia de diverses fonts, en diversos contextos, en diverses xarxes, en diversos llocs, tendim més a creure-la i tendim més a redistribuir-la sense aprofundir-lo suficient com per adonar-nos que segurament si hi haguéssim dedicat cas ho haguéssim fet de que és una notícia falsa. També és més probable que les compartim si comparteixen o si tenen determinat format de presentació.
les notícies falses amb imatges es comparteixen més. En vídeo, encara més, el que dèiem. La imatge aporta un element de realitat, aporta un element de credibilitat, el vídeo encara més. Sí, la notícia que estem llegint, a més va acompanyada d'imatge o de vídeo, encara és més probable que la compartim. L'exemple que jo us presentava fa un temps, parlant d'altres temes, però que sempre presento a xerrades, el tema de quan vols manipular alguna informació en temes de màrqueting, el tema de la presentació és important. I per fer semblar fiable una informació a la xarxa, és molt útil, primer, posar-ho fons blanc, lletra negra, i segon, la tipografia de la Wikipedia. Tot el que llegim amb tipografia de Wikipedia ja tenim associat al nostre cervell, que és més fiable que no el que puguem llegir amb una tipografia d'un altre tipus. Això també fa que compartim més notícies falses quan estan en aquests formats de presentació. I per últim, i més interessant o més difícil de controlar, però igual de necessari o més, tot el tema dels esbiaixos ideològics. Aquest és el tema més important, penso, al voltant de les notícies falses del qual us parlaré aquí. El tema de l'esbiaix forma part dels factors personals. No és com ens la presentin, no és si la veiem repetida, sinó que tendim personalment també, hi ha determinades característiques personals psicològiques dels éssers humans que fan que comparteixin més notícies falses. La primera és l'emoció. Quan estem cegats d'emoció, som capaços de compartir coses que en un altre moment de més racionalitat, de més fredor emocional, no compartiríem. Per això al principi del coronavirus hi ha hagut molta difusió de notícies falses i segurament cada cop n'hi ha menys. Passa en totes les situacions de xoc, de crisi. Sabeu, les etapes del dol de tota la vida es repeteixen en aquests casos. I hi ha una primera etapa de negació, en la qual és molt fàcil compartir notícies falses. Esto es una gripecita. Sense informar-me, ho redistribueixo perquè tinc por i el que primer que faig és negar. Això és un exemple d'haver compartit notícies falses. Després ve l'etapa d'ira, amb la qual podem compartir qualsevol crítica, qualsevol gestió de qualsevol govern, de qualsevol dels xinesos. En fi, la fase d'ira, en la qual també som molt... Tenim molta tendència a compartir notícies falses que alimenten aquesta ira que sentim en aquest moment i no és fins després que arriba aquesta fase d'acceptació, que penso que ja és l'actual, on ja no corren tantes notícies falses, si us hi fixeu. En corren encara, perquè evidentment no tothom passa per les mateixes fases al mateix ritme, però sembla que el fenomen va una mica de baixada respecte al tema de coronavirus. Tinguem en compte el nostre propi estat emocional a l'hora de rellegir les coses o de donar-los més dedicar més temps abans de compartir-los en les xarxes socials, si no volem afectar la nostra credibilitat, que al final d'això també és del que es tracta, de no enganyar-nos entre tots, de fer-nos la vida més fàcil, però també de resultar creïbles als altres, i no ho serem si ens dediquem a compartir de manera emocional notícies falses, tot i que tots ho hem fet alguna vegada, i em poso el sac. No? El tema del control emocional no és l'assignatura pendent que penso que moltes de les nostres societats encara hem de superar. I tots hi treballem, però ja us dic, se'ns pot escapar un moment d'ira, un moment de negació, un moment que faci que siguem més tinguem més tendència a compartir notícies falses. En fi, el que llegiu després també és un estudi. Segurament em podreu dir que hi ha un esbiaix ideològic aquí, tot el que vulgueu. De fet, he dubtat de si posar la dada o no, perquè precisament per no dir coses que no vull dir, però llegim bé la frase, les ideologies importen. Resulta ser que, comprovadament, per un estudi al Regne Unit de la Universitat d'Edimburg, es va fer un estudi amb, crec que, una mostra de 2.000 persones. No em va semblar molt elevada, però sí era una bona mostra. Les ideologies importen, les d'extrema dreta porten a compartir més notícies inexactes. O sigui, sembla ser que l'extrema dreta té més tendència a deixar-se portar per l'emoció. Això explica que aquesta biblioteca, la xerrada de la biblioteca de Nova York es redifonés com a xerrada en una escola amb molta més facilitat, allò que us explicava l'exemple de Vox. Sembla ser que sí, que les ideologies d'extrema dreta tendeixen a generar a compartir més notícies inexactes a xarxes socials. Els d'esquerra sembla ser que les d'esquerra ens fan més crítics. Sembla ser que la ideologia d'esquerra el que fa és que siguem una miqueta més crítics amb les informacions i no ho compartim amb tanta facilitat. L'esquerra és més crítica de tota la vida amb si mateixa. Vull dir que jo és algú que penso que es reprodueix, evidentment, en aquest fenomen. Podeu buscar l'estudi, no em vull posar tampoc en debats ideològics, però sí que em sembla bastant adequat el que observem normalment en xarxes, tot i que, evidentment, tots tenim esbiaixos ideològics i jo potser la primera en no estar sent neutral en aquesta afirmació. En aquest sentit, anem al tema important, que és aquest esbiaix ideològic, l'esbiaix de confirmació.
el 65% del que s'adhereix a la nostra narrativa és el que ja concorda amb les idees prèvies que teníem. Les persones difonen més notícies falses que els vots. El que us deia, és el perill d'aquestes vies és molt i és el que més em preocupa al voltant d'això de les notícies falses. Tots heu sentit a parlar de les càmeres d'eco, de les echo chambers que diuen els, en llenguatge anglosaxó. El que vol dir és això, que en època de xarxes, quan tenies diaris, compraves La Vanguardia, compraves El Periódico, compraves El País, compraves El Mundo, no ho sé, La Razón, no ho sé. Te'ls posaves tots a sobre la taula i et podies fer una perspectiva global de les coses. Podies lliurar-te desviaixos ideològics o crear-te un punt de vista una mica més neutral de les coses. En èpoques de xarxes diu que, tot i que sembla que hi ha molta més diversitat d'opinió o que podríem tenir una diversitat de fons molt més important, no ho fem. I el que fem és envoltar-nos dels nostres, per un tema de comoditat. L'ésser humà tendeix a relacionar-se amb els que s'assemblen a ell mateix. El que jo sempre comparo les xarxes amb la plaça del poble, dintre de la plaça del poble tendim a buscar aquell racó de la plaça on ens sentim més còmodes. I aquell racó de la plaça no té per què ser el més objectiu. Si és el més semblant a nosaltres, si ens facilitarà moltes coses i ens farà sentir molt còmodes. Però si només ens guiem per la informació que corre en aquell nostre entorn, estarem poc oberts a les informacions que puguin ser dissidents amb el que pensem i que, òbviament, són enriquidores i que poden impedir que ens tanquem en aquesta bombolla informativa, que és una altra de les excepcions que s'ha donat això de les echo chambers. Aquí veieu un gràfic que poso sempre. En blau em sembla que estan, ara no ho veig bé, però sí. Els llibres que llegeixen els demòcrates dels Estats Units, a l'època això era un gràfic derivat de les eleccions de l'Obama, de quan va guanyar l'Obama, i es mostrava, els blaus són els llibres que llegeixen la població, els puntets són les persones, i els blaus són els llibres que llegeixen els votants de l'Obama, i els vermells són els llibres que llegeixen els votants conservadors, els votants republicans. Òbviament, si no hi ha contrast, si cap republicà llegeix un llibre progressista i cap progressista llegeix un llibre republicà, el diàleg i el debat són complicats. Per poder debatre s'ha de ser tolerant a llegir opinions que no concorden amb la nostra. Si no, ja no hi ha debat possible. Aquest és el gran perill de les càmeres aquestes tancades d'eco. El que hem de fer amb això, per lluitar contra això, sempre dic que hi ha eines. Tenim eines, com sempre, per lluitar contra això. No hem parlat massa de les eines, ara en parlarem una mica més. I ja us dic, les eines no deixen de ser la construcció d'una xarxa fiable que ens ajudi a filtrar tota aquesta informació. Xarxa sí, però a més tenint en compte que no ens volem tancar en aquesta bombolla informativa. Twitter ens permet fer una xarxa de... Això és la traducció dels PLEs, dels entorns personals d'aprenentatge, a l'entorn de la xarxa. En direm ara EPIs o entorns personals informatius, digueu-ne com vulgueu, però fem-los en xarxa, busquem el racó de la plaça del poble on es manegui, on es gestioni la informació que ens interessa, on hi estiguin els que són com nosaltres, que són els nostres iguals, els que ens generen més confiança, fem-ho així, perquè això és natural i és humà, però alhora intentem fer alertes de recerca com la que ens facilita Twitter. Twitter últimament permet, des de fa un temps, seguir altres tòpics, seguir tòpics, no només persones, sinó tòpics també. Seguint tòpics i no només persones, podem tenir una objectivitat informativa una mica més gran de la que tenim si només seguim persones. El que us deia de les eines, no només aquesta, tenim les que veieu aquí. Al final hi ha un consell bàsic quan llegeixes al voltant de filtratge de notícies falses i és aquest que llegiu aquí, la navalla d'Ockham. La igualtat de condicions, la millor explicació és la més simple, és la que té més probabilitats de ser la certa. Això potser no ens serveix, però és una bona idea a tenir al cap quan ens enfrontem davant del dilema de si serà o no una notícia falsa. Evidentment, després haurem d'anar a aprofundir-hi i el meu primer consell és que aprofundim nosaltres mateixos. Com sempre dic, és molt difícil que ens manipulis. És important ser conscient de les pròpies fortaleses i debilitats. A mi sempre poso com a exemple, se'm manipula o em crec molts fakes, o puc haver redifós molts fakes a xarxes, per això m'incloc en el 48% que les redifon, sobre futbol. No tinc ni idea, és una cosa que em supera. Que no... Potser algun mundial he estat una mica més al dia, però normalment em supera. Si em pregunteu ara que us digui 5 jugadors del Barça, em costarà, de fet, crec que no us els diria. Vull dir que imagineu-vos el meu nivell de cultura futbolística. És molt fàcil colar-me-les. A mi si em dieu que el Barça ha fitxat el Cristiano Ronaldo, igual em enganxeu en un moment així més prenent algun dels amics i ho redifuc. No, és broma, no ho faria, però perquè ja em conec, precisament per això, perquè ho he fet moltes vegades. Però això,
me les poden colar molt fàcilment. Soc molt conscient de quins són els meus límits respecte a aquest àmbit de la informació. Sobretot en àmbits de la informació on no n'estem segurs, on siguem fàcilment manipulables, cal que fem servir aquestes eines. En altres, en psicologia, en social media, si em dieu que demà tanquen el Facebook, no m'ho creuré, hi ha àmbits en els que em puc sentir més segura i no redifondré notícies falses. En aquests àmbits podem sentir-nos més segurs i doncs, seguir treballant i com ho estem fent fins ara. Quan ja ho hem fet alguna vegada, quan ens n'han colat alguna o quan és un àmbit del que no tenim massa seguretat, millor contrastar-les i millor buscar-les. Evidentment, el coronavirus és un àmbit que ens ha enganxat a tots sense informació i a tots desprevinguts. O sigui, que seria un àmbit en el qual això de la cultura bàsica no ens serviria a cap de nosaltres. Tot i que també critiquem a molts, jo recordo una brometa que corria per internet en plan, ja m'ha llegat el títol d'epidemiòlogo. Tots hem actuat una mica d'epidemiòlegs aquests dies i també podem haver redifós coses falses o haver expressat opinions una mica massa precipitades sense tenir les bases suficients de medicina, d'epidemiologia, com per fer-ho. En fi, ho deixo aquí, però això, penseu-hi amb cadascú amb quins són els seus punts forts i punts febles. De fet, algunes de les pàgines específiques de control de notícies o de contrast de notícies falses que us presento ja ens ho diuen, ja demanen, són comunitats de gent amb superpoders. Tu vas a Maldita i els dius, no, jo sóc expert en social media, en xarxes socials. O sigui, seré capaç o us informaré de les fake news que trobi al voltant de les xarxes socials. Després ells el que tenen, després d'aquesta comunitat, és una extensió de navegador, un plugin, un atón, el que vulgueu, una cosa que s'instal·la al navegador i que ens les detecta. Que quan anem navegant per internet, si entrem en una pàgina, en un blog que publica això que demà tancant el Facebook, pot saltar una alerta o saltarà ja una base de dades comuna creada en comunitat de gent amb superpoders en la matèria, pot saltar una alerta que us digui, aquesta notícia és falsa, la Dolors Reig del dia ens va dir que és una de les nostres informadores amb superpoders de social media, ens ho va dir. Això és la gràcia d'aquest tipus de pàgines. Extensions de navegador que salten quan estem en una pàgina que és una notícia falsa. No ho sé, més lògicament, anem a Twitter, llegim alguna cosa, no n'estem segurs, doncs posem, o bé anem a alguna d'aquestes pàgines, Stop Bulos, Maldita, Neutral, Chequeado, Lupa, diferents contextes. Ja veieu Argentina, Brasil, el nostre context, el Maldita és el que està funcionant millor, el Neutral és en el context anglosaxó. Això, anem amb l'enllaç, ho posem en els seus buscadors i ràpidament ens diran si sí o si no. O, si és algú que us passa molt freqüentment, doncs instal·leu l'extensió al navegador i cada cop que des de Twitter punxem a la notícia i s'obri el navegador ens alertarà i ens dirà ei, vés en compte que això pot ser una notícia falsa. D'acord? És una de les eines que podem fer servir. Són eines de fast-checking, això que llegiu aquí i que també doncs, forma part de totes aquestes noves terminologies. En fi, acabem ja, que sempre em passo i ja m'estic passant, em sembla, i anem a l'última slide i una mica el que també volia destacar, o el que, on també ens hem de recolzar, és en el que jo estic dient des de fa un temps, i és que amb tota aquesta crisi del coronavirus, les xarxes socials estan funcionant més que mai com aquelles places del poble de confiança, com aquells entorns iguals on es diu aquesta, això és veritat, això no és veritat. És curiós la dada que llegiu, és curiós la dada que llegiu aquí. A Espanya, el 36% de les persones, de la gent, ens informem per WhatsApp, xarxes de confiança. I dic ens perquè en el cas, i ho explicava en un tutorial que vaig fer molt aviat d'aquesta crisi del coronavirus, moltes vegades quan no en tenim ni idea, el que anem és a buscar els nostres contactes propers, metges, sanitaris, etc. O sigui, quan hi ha una notícia que ens trastoca, de fet, en lloc de buscar-la a internet on ens podem perdre encara més, és un bon hàbit, penso, anar en aquests grups de WhatsApp, fer ús d'aquesta intel·ligència col·lectiva que tots ens hem construït a poc a poc en les nostres xarxes de confiança i mirar de confirmar-ho allà. Això és una mica contradictori amb el de les echo chambers, amb el de les bombolles informatives, però penso que amb criteri no és incompatible. I segur que se us han acudit exemples de coses que heu llegit a la xarxa i heu preguntat als vostres sanitaris, sanitàries, amics, amigues, si us n'havíeu de fiar o no. Això és el que jo dic sempre, que ja ha passat aquella xarxa d'influencers en els quals confiàvem cegament, ara tornem a buscar, tornem a confiar, tornem a xifrar la confiança en l'entorn més proper, en els iguals, en els que són com nosaltres, que en aquest cas normalment els tenim en els grups de WhatsApp i en els cercles de confiança que pugueu haver muntat en qualsevol altra xarxa, però normalment és Telegram, WhatsApp, totes aquestes coses. Intel·ligència col·lectiva, sí,
sempre he volgut acabar aquesta presentació recordant que sí existeix, tot i que, si voleu filtrar, si una cosa us en podeu fiar o no, perquè s'està redifonent molt i perquè la intel·ligència col·lectiva sembla que l'està posant per davant, o sigui, si hi ha una cosa que s'està repetint molt, que sembla que sí, que la intel·ligència col·lectiva ja l'ha començat a filtrar, filtreu-la vosaltres, passeu-la pels sedars d'aquestes quatre coses que el Surowiecki, un dels autors clau de la intel·ligència col·lectiva, deia que eren imprescindibles perquè en un procés grupal ocorrés aquesta intel·ligència col·lectiva. Diversitat d'opinió, independència, descentralització i agregació. Aquesta notícia que s'està repetint molt ve de diversitat de fons, ve d'un únic color polític. Si ve d'un únic color polític, desconfiem. Independència, aquesta notícia que s'està difonent tant, té un poder per sobre al qual li interessa que es difongui o no? O ve de ciutadans independents que no es deixen, que no s'estan deixant influenciar per cap tipus de poder? Si és la segona opció, creieu-la. Si és la primera opció, òbviament, poseu-la també en dubte. Descentralització, una mica el mateix, la diversitat d'opinió, però diguem respecte a les fonts, ve del mateix lloc, encara que semblin fonts diverses, però ve del mateix lloc, són tot d'un context geogràfic determinat, són tot, com més dispersa, com més distribuïda la informació, més pinta té de ser fiable, o més garanties tenim de que sigui fiable. I per última, agregació. Hi ha curadors, jo crec que això es podria relacionar molt bé amb els curadors de contingut. Hi ha determinats curadors de contingut, determinats referents en els nostres entorns, que són agregadors d'aquesta intel·ligència col·lectiva, que el que fan és recollir totes les informacions de la xarxa sobre un tema determinat i filtrar el que pot ser una fake news i el que no. Aquests agregadors, coordinadors, com li vulgueu dir, en el cas del Linux seria el Linus Torvald, l'agregador, el senyor que agrega tota aquesta intel·ligència col·lectiva, que la coordina, jo penso que és coordinació, agregació, les dues coses, hauria d'haver afegit la guió, coordinació. Doncs totes aquestes coses ens poden indicar que una cosa és més fiable o una altra de xarxa. En fi, la sala aquí, si us sembla, i això, preguntes, qüestions que vulgueu plantejar des del xat, doncs jo molt encantada us les contestaré des d'aquí. Sí, sí, l'educació crítica, no, crítica cívica, exacte, o sigui, aquí tenim també el tema dels nanos, he parlat molt des del punt de vista de nosaltres, de com nosaltres ens podem aplicar aquest filtratge o com podem filtrar millor les notícies falses. Òbviament, és una qüestió d'alfabetització digital bàsica a les escoles. El Jimmy Wales ho deia, ja no és més poderós qui té informació, sinó qui sap filtrar-la. La competència essencial del ciutadà del segle XXI, diguem-li educació cívica digital, competències digitals, etc., és, evidentment, aquesta capacitat de filtrar la informació fiable i de discernir-la de la que no ho és a la xarxa. A més, és garantia que anem a un món millor, o sigui, no manipulat, de ciutadans més lliures, de millors eleccions polítiques, de millors gestions de crisis com aquestes, etc. O sigui, penso que és essencial el que comenta el Jesús, l'educació cívica a les escoles, crítica cívica, etc. És una bona oportunitat. Ara, també dic sempre que estem en un moment de xerisme, de compartir de manera intergeneracional molt interessant. Pares i fills estem més junts que mai, més a prop que mai. És moment de que els pares deixem clar que el nostre punt fort és el criteri, l'experiència, la cultura, el sentit crític, l'ètica, els valors, i que els nanos ens ajudin en temes de tecnologia, que també moltes vegades en temes de tecnologia en saben més que nosaltres. Moltes vegades amb aquest mix podem fer entre tots una educació intergeneracional de filtratge de notícies falses també molt interessant. I que m'enrotllo, no vull enrotllar molt. Vinga, alguna coseta més? I segur que amb diferit sorgeixen molts dubtes. L'Anna ens està preguntant alguna cosa, a veure. L'Anna, el Marc. Sí, sí, penso que és un dels fenòmens. No m'ha estranyat la dada que el 36% en el nostre entorn s'informa de les coses per WhatsApp, però no ve a reflexar res més que no ens fiem de les comunicacions dels grans influenciadors. No ens fiem ja
d'una cosa, afortunadament, eh? Crec que ja hem après, o allò que passava molt amb els mitjans de comunicació, que com més es difonés una cosa, com més repetició tingués una cosa, allò que dèiem també, que en algunes persones encara funciona així, però jo penso que ja els que portem temps a l'entorn de la xarxa, no perquè una cosa s'estigui difonent més, vols fer més certa, sinó que moltes vegades vol dir que el que l'està difonent té més capacitat de pagar tuits promocionats, de fer publicitat, etc. O sigui, penso que som molt més intel·ligents en aquest aspecte i amb la qual cosa ens fiem més dels que tenim, dels nostres més propers. Jo a McDonald's ja fa temps que amb una assessoria els deia que deixessin de fer publicitat als grans mitjans, ningú se la creu ja, per molt que em vingui algú a dir que McDonald's és molt ecològic i sostenible a la tele, no m'ho creuré, sé perfectament que li paguen molts diners a aquella persona per dir-ho, que deixessin de pagar els grans influenciadors, que al final no deixen de ser un mitjà mainstream també, que ja no se'l creu ningú perquè tots sabem també que cobren, i que anessin a buscar el petit influenciador, a la veïna del 5è tercera, que jo sé que és molt ecològica, naturalista, vegetariana, vegana i sostenible, i que si veig que fa una foto amb els nens al McDonald's, segurament em fiaré més de portar els meus en algun moment al mateix restaurant. No és un bon exemple, no estic dient res de tot això, però ja m'enteneu. Crec que ja fa temps que estem tornant als cercles de confiança, com naturalment ha sigut tota la vida, les places del poble com a lloc, el racó adequat de la plaça del poble, el racó on ens sentim segurs a la plaça del poble, com a lloc adequat on filtra desinformacions i on tranquil·litzar-nos i reprendre el control de la informació que tanta falta ens fa també ara mateix. Penso que en aquest moment ha passat molt això, hem tornat a aquests cercles íntims. Exacte, exacte. Sí, totalment. Totalment tot el que vam preguntar a Fals, dit per metges especialistes, totalment. Jo que no havia llegit més amunt el xat, però a veure. Exacte. Sí, totalment. Bueno, metges i policia, no sé si us ha passat també amb el tema del que es pot fer i el que no es pot fer. Per mi la base són els amics i amigues Mossos que puc tenir a xarxes. M'he donat de la utilitat en aquests casos de tenir, o sigui, a part d'aplaudir pel que hem d'aplaudir, penso que també cal aplaudir els sanitaris i els responsables de serveis de seguretat que ens estan tirant cables aquests dies i aclarint-nos informacions que tots estem una mica pesadets preguntant-los a xarxes de confiança. En fi. En Marc Cerón, les fakes es combaten també bé a nivell legal. A veure, actualment, com tot, Marc, és una cosa que s'ha de regular. A internet és una de les coses que tenim pendents també de regular. Sí, hi ha mecanismes per denunciar notícies falses. De fet, em sembla, ara no recordo qui era que volia iniciar processos per fake news, no ho sé, algun partit polític que volia iniciar-ho. El fet de redifondre notícies falses, inclús, no només d'emetre-les, sinó de redifondre, pot tenir conseqüències legals, tot i que el recorregut final de tot això no sol ser massa gran. Penso que és un àmbit que està per fer. És la vostra especialitat, no la meva, però penso que sí que tot el tema d'ètica, xarxes, de regulació legal de les xarxes, està per fer absolutament del tot. Es pot denunciar, sí, el recorregut legal que tingui al final no crec que sigui molt, en el cas de que no tingués un gabinet potent d'advocats darrere i totes aquestes coses. Bueno, què més? Molt bé. Exacte. Sí, sempre confirmar. Jo penso que sí, que Carmenza també, penso que del coronavirus en podem aprendre una cosa també interessant i nova, i és que per molt sorprenent, lo de la navalla d'Oca, amb què voleu que us digui? No sé si en l'època actual de múltiples informacions que estem rebent és massa aplicable. Us ho he posat perquè és el que diuen els bibliotecaris i molta gent que té molt criteri i que són experts en filtratge d'informació, però no sé si en el moment actual on hi ha tantíssimes coses és massa segur. Realment, el coronavirus ens ha sorprès. Sí, és possible que les coses sorprenents siguin veritat. O sigui, l'últim criteri, al final, és una bona base o un bon entorn que ens ajudi a filtrar aquest coneixement, o sigui, aquesta bona base on assentar-ho i, sobretot, contrastar. Sobretot, contrastar i contrastar el que posa la Carmenza. A vosaltres, moltíssimes gràcies a vosaltres i molts ànims, que sembla que ja queda poc, sembla que ja veiem la llum amb tot això al final del túnel. D'acord? Moltes gràcies a vosaltres.